I tot seguit se n'anem a Paiporta. Ixa és plaça, millor dit, carrer de primera categoria i en ixa especialitat tan enrailada i tan pròpia com són els bous al carrer. A Paiporta hi ha una afició als bous al carrer molt arrelada. En este poble de l'Horta Sud hi ha festejos des dels anys 30, però ha sigut en època recent quan els paiportins han impulsat esta festa. Tres penyes, retalladors de primera fila i empreses dedicades al món taurí són la prova de la bona salut dels bous al carrer. Així en el poble n'hi ha moltíssima afició. De fet, se fan festes, cada penya se fa la seva festa, se fan festes al mes d'agost a l'Ajuntament, per la festa del poble, i ara hem tingut l'oportunitat de fer tres fins de setmana, tres caps de setmana de festes, o sigui que afició en este poble, molta. Se mira la seguridad al máximo, para que no haya problemas y para que nadie nos llame la atención y estemos todos a buenas. Fa anys que no se muntava a la plaça, però així és més bou al carrer i la gent col·labora prou. És molt conscient de com està el tema de bous al carrer. Així hi trobem tant retalladors com retalladores, joves i veterans. Hay que cortarse la coleta ya, ¿eh? A buena hora mangas verdes. De joven nunca, y ahora pues ya he tenido 2 o 3 percantillos. Me entreno a la playa, saltando, me entreno con carros nuestros montados por nosotros mismos y siempre al máximo, para después venir aquí y dar lo que tú sabes hacer y lo que has entrenado. Antes corría, lo que pasa que ya pues la edad no perdona y lo que intento es animar, ¿no? a la gente a meterla adentro, a que meta la cabeza o me meto en el cajón. Però, per damunt de tot, el que importa és la festa. Comencem el dia per fer algun almorzaret, dinar, i després la festa del bou, i com per exemple avui hem dinat, ara venim a la festa, després soparem, farem una torrada de xulles i raere de tota la festa, de la penya, i després continuarem en les vaques i bou ambulat, fins que se cansem.